Bé, bon dia i gràcies per vindre a una altra convocatòria que us fem des de Compromís a Vinaròs. Avui us hem convocat a esta roda de premsa per a tractar dos temes d'actualitat a nivell comarcal, a nivell de Castelló, però que es decideixen fonamentalment a Madrid. En primer lloc, us parlaré de l'oficina comarcal, l'oficina de DNI de Vinaròs, i per posar en antecedents a la gent farem una xicoteta cronologia dels tempos que han hagut en aquest tema. Al mes de setembre del 2016 decidim, des de Compromís al Senat, fer-li una bateria de preguntes al Ministeri de l'Interior en relació a les oficines d'expedició de DNI de Vila-real, de Castelló, que són permanents, com tots sabem, però també a la de Vinaròs i a les oficines mòbils que s'utilitzen per renovar el DNI a les poblacions de l'interior. En total de 8 preguntes que van ser registrades el 24 de setembre i que el govern espanyol ignorà i no contestà, tot i havent passat la data prevista per la llei, que era el 17 de desembre, 3 mesos després. No ha contestat i a data d'avui, este matí ho he comprovat a la pàgina web del Senat i encara no ens havien contestat aquestes mateixes preguntes. Durant aquest temps, nosaltres el que hem fet és anar recollint informacions als sindicats de policia, a treballadors de les mateixes oficines d'expedició del Cos Nacional de Policia, sobre temes com la saturació de l'oficina, com la falta de personal, com la falta de dies de cita prèvia, la nul·la taxa de reposició de funcionaris, recollint també informacions sobre greuges comparatius en oficines paregudes, creades al mateix temps que la de Vinaròs, com Roquetes de Mar o Tuéjar o Alcanyís, en les quals sí que funcionaven de dilluns a divendres. Per últim, també demanem informació del temps d'espera en què hi ha altres oficines d'expedició del DNI properes a les nostres, com les de Tortosa, Reus o Tarragona, o les de Sagunt i Xàtiva, i en les quals ens informen que la mitjana en aquell moment, quan fèiem la pregunta, era de 15 a 8 dies. Per tant, era un greuge comparatiu en Vinaròs, que no teníem dies de cita prèvia i tampoc teníem tan poc temps per poder fer-nos el DNI. Tot això es repercutia en un servici d'expedició de DNI de passaport tercermundista. Era un sistema que no era adient a un document que és, segons la llei, imprescindible, que hem de dur tots damunt i que no estigui caducat. Llavors arriba el moment de Compromís de decidir, el Compromís al Senat, decidir quina és la pregunta que ens toca per torn al Senat. I creiem que el tema del DNI a Castelló era lo suficientment important i lo suficientment fort com per preguntar-li directament en una pregunta oral, ja que per escrit no ens contestaven, al ministre en plenari. Per tant, Carles Mulet i jo decidim que aquesta és la pregunta, tot i que des d'altres puestos i dirigents del Partit Popular de la província quan l'han qualificat com una pregunteta simple, cal recordar que és la pregunta que podem fer els representants de Castelló al ministre de l'Interior sobre un tema concret local de Castelló per a resoldre a Madrid. Fem la pregunta i li preguntem sobre el col·lapse de les oficines del DNI de Vila-real i de Castelló i de la falta de funcionaris per a l'oficina de Vinaròs, ja que és un tema de nivell nacional i, per tant, li preguntem al cap directe d'aquest problema. Davant d'esta pregunta, el ministre Zoido l'únic que ens contesta és que és consciente de la saturació de les oficines de Castelló i Vila-real i que, per tant, ha activat un pla d'emergència en el qual farà als funcionaris d'aquestes dues oficines treballar 500 hores extra per a intentar solucionar el tema de les cues. Però, que trobem des de Compromís al Senat, creiem que és un pedaç, però és un primer pas per a una solució. Però, davant del seu enfadament i de la seva cara roja, quan l'insistim en el tema de l'oficina de Vinaròs, no ens contesta. Ens diu que ja hay 500 horas extra de más para Vila-real y para Castelló y que con eso se solucionarà el problema també de Vinaròs, el qual nosaltres creiem que no és així. Però bé, 15 dies després, el dia 8 de març, ens despertem en la bona notícia, una trucada de telèfon del Sindicat Unificat de Policia i d'alguns funcionaris de les oficines d'expedició dient-nos que s'ha convocat una promoció interna, una comissió de serveis que se li diu, de manera urgent per a cobrir les places de l'oficina d'expedició del DNI de Vinaròs i que el termini de presentació dels funcionaris que vulguin optar a aquest puesto és del dia 20. Per tant, una bona notícia, creiem que ja demostra l'activació, esperem que definitiva, d'aquesta oficina. El que volem nosaltres valorar aquí és que han sortit altres partits polítics, altres representacions d'aquests partits dient
que ens volíem apuntar el tanto. Cal valorar, i no cal ser molt espavilat, en que si eixa acció que ha tingut el ministre Zoido de fer la promoció interna el dia 8 de març l'hagués tingut prevista fa 3 setmanes, quan nosaltres li vam preguntar, en lloc de callar-se i no dir-nos quina solució donava per Vinaròs, ens hagués contestat això i segurament ens hagués fet callar, perquè teníem una resposta a la qual haguéssim de dir esperem que sigui correcta la seva informació. Quan no ens la va dir, l'opinió personal que tenim des de Compromís al Senat és que en aquell moment no ho havia ni decidit i, per tant, no ens atribuirem el mèrit de que s'active este personal a l'oficina del DNI de Vinaròs, però alguna cosa haurem tingut a veure quan aquell dia no s'estava previst i 3 setmanes després sí que ho està. Per tant, creiem que és positiu. Però també, com que sempre hem dit des de Compromís, que nosaltres sempre volem una miqueta més i, per tant, estem contents en l'aparició de funcionaris de manera interina a l'oficina de Vinaròs. Exigirem al Ministeri funcionaris definitius. Exigirem que solucionen el pedaç de les 500 hores, com us deia antes, d'hores extres als funcionaris de Vila-real i de Castelló. Exigirem nous funcionaris que activen la taxa de reposició i, per tant, que cobreixen les baixes que tenen actualment, que segons les nostres informacions, són de 6 puestos que se fan DNIs a l'oficina de Vila-real i Castelló, només n'hi ha 2 treballant, els 4 no estan treballant, i per tant cal activar aquests funcionaris. També insistirem i preguntarem una vegada més en on està el pla que es va desactivar fa 2 o 3 anys de les unitats mòbils de fer DNIs als pobles de l'interior, el qual és fonamental en pobles com Morella, que per exemple tenen quasi més d'un any d'espera. Si esperen a la unitat mòbil per fer-se el DNI al seu poble, tenen més d'un any d'espera i, per tant, és inconcebible aquesta situació. Solucionem el tema de Vinaròs, però també solucionem els temes de les unitats mòbils a l'interior. I, per últim, també el que exigirem al govern és que s'inclogui l'oficina de Vinaròs al sistema telemàtic de gestió de cita prèvia, perquè això és el que ens donarà l'assegurança de que podrem aconseguir una oficina definitiva del DNI a Vinaròs. I, per tant, és els passos a seguir, és l'evolució que creu Compromís que ha de seguir, perquè hem de controlar i hem de veure l'evolució d'aquest servei de DNI. No pot ser que estigui com ara, que a Vinaròs encara no el tenim en funcionament i a Vila-real i a Castelló sigui pràcticament tercermundista, perquè no pugues demanar el DNI en temps i forma. La llei te diu que no pots demanar el DNI fins a 90 dies antes que estigui caducat, però no et donen cita prèvia per 90 dies. Per tant, és impossible que no hi hagi gent de Castelló que tingui, o de Vila-real, que tingui el DNI caducat durant un cert temps. El qual, aquest document, com hem dit anteriorment, és imprescindible per a certs tipus de gestions. I, per tant, si contents d'aquest resultat, d'aquests moviments que fem des de Compromís Vinaròs, tampoc apuntar-nos al tanto perquè hi ha molta altra gent que ha treballat, però sí que creiem que el nostre gra de sorra i el nostre esforç ha servit perquè la gent de Vinaròs i de les comarques vegi que sí que se pot fer alguna cosa. Bé, també us volia parlar avui del tema dels rodalies, que és l'altre tema estrella dels últims dies. En el mateix plenari en el que preguntàvem al Ministeri de l'Interior sobre el DNI, interpel·làvem al ministre de Foment sobre la creació del nucli de rodalies. En aquest nucli de rodalies s'exigia la creació d'un nucli de rodalies a Castelló, el qual no existeix actualment, i la inclusió del servici de rodalies Castelló-Vinaròs-Tortosa al catàleg de servicis d'interès públic de transport, que això provocaria que la gestió integral d'aquest servici de rodalies fos per part de l'operadora Renfe. Bé, els que tenim una mica de memòria hem de recordar una sèrie de passes cronològiques que han passat en este tema. Recordarem als anys 90 les reclamacions del Rodalies, però jo vull anar a 3 punts que crec que són molt concrets i específics per veure quina evolució s'ha de tindre. Als finals de l'any 2009, la Comissió de Foment del Senat aprova per unanimitat una moció en la que exigeix al govern de l'estat espanyol un pla d'actuacions en infraestructures ferroviàries al País Valencià dotat de 2.500 milions d'euros, en el qual estava inclòs l'estudi de viabilitat del Rodalies a Vinaròs. L'any 2010, el Ministeri de Foment, en el seu cap, José Blanco, i el president de la Generalitat Valenciana, Francisco Camps, firmen el Plan Ferroviari de la Comunitat Valenciana, on estava inclús l'estudi de viabilitat de Castelló-Benicàssim
i la seva extensió fins a Vinaròs. Aquest estudi l'hauria de pagar el govern de l'estat espanyol segons el pacte. I també vull remarcar aquí que especificava Rodalies fins a Benicàssim i en la seva extensió fins a Vinaròs. Per després veureu l'èmfasis en això de Benicàssim. Tot això cal recordar que al mateix temps que passava estos pactes i aquestes firmes, tant PP com PSOE, a nivell local, comarcal i de País Valencià, eren molt reivindicatius en aquest tema, però desapareixien quan arribaven a Madrid. Recordo a companys del Partit Popular, de noves generacions, fent pàgines web exigint pàgines de Facebook exigint el Rodalies ja, o la campanya famosa de les pulseres de Rodalies ara, o també l'enviament de carbó al ministre de Foment exigint-li aquestes Rodalies. Totes aquestes accions són molt reivindicatives, però sempre estan en oposició. I quan arribaven a estar a govern, on se decidien aquestes coses que és a Madrid, es diluïen, feien submissió al partit mare i desapareixien les reivindicacions. També cal recordar que a les Corts Valencianes i a diversos ajuntaments s'han presentat mocions en aquest sentit, les quals sortien aprovades en majories àmplies i normalment recolzades també pel Partit Popular. Per tant, eixa doble vara. A comarques i al País Valencià som reivindicatius i demanem aquestes Rodalies i a l'estat espanyol ens oblidem d'aquestes reivindicacions. Cal recordar que Compromís és l'únic partit, l'única coalició en aquest cas, que ha insistit des del minut zero en que volíem les Rodalies en Vinaròs. I per tant les reclamem. Esta veueta. Bé, també és important recordar-vos una reunió que crec que va ser fonamental per la evolució d'aquestes Rodalies, que és una reunió que vam tindre el passat mes de setembre, que recordar, amb els membres del Ministeri de Foment, Adif i Renfe, amb el senador, el meu company Carles Mulet, i en diversos regidors d'alguns ajuntaments de Castelló, com el de Vila-real, el de Benicarló, el de Vinaròs, el de Xilxes, que és recordar, Jordi Moliner, el company regidor d'aquí de Medi Ambient, va anar a aquesta reunió. I en aquesta reunió els tècnics ens informaren de diverses coses molt importants per al desenvolupament i la consecució de les Rodalies a Castelló-Vinaròs. Primer ens informaren que l'acord firmat entre Camps i Blanco era un mero PowerPoint en el qual no tenia base ni estudi que se li paregués. Per tant, segons els tècnics d'Adif, consideraven que era bàsicament una foto per aconseguir una propaganda electoral. Això dit pels tècnics, no dit per nosaltres. També ens van dir que no entenien com molts polítics a nivell comarcal reivindicaven i prometien les Rodalies a Vinaròs quan haurien de saber que, segons la normativa, la distància màxima entre el cap de nucli de Rodalies i l'estació més llunyana havia de ser de 90 quilòmetres. Cal recordar que actualment el nucli de Rodalies és València i, per tant, mai podia ser inclosa l'estació de Vinaròs com una via de Rodalies. Per això, el que us he comentat antes, de fer èmfasis en Benicàssim. Segons tal com està actualment el nucli de Rodalies dissenyat, les Rodalies només podrien arribar fins a Benicàssim. Per tant, és on nosaltres exigim en la nostra moció el demanar un nucli de Rodalies a Castelló, el que provocaria que sí que poguessin arribar aquests trens a Vinaròs. També els tècnics d'Adif ens van dir quins eren els passos a seguir cronològicament per aconseguir aquest nucli de Rodalies i aquestes Rodalies a Vinaròs. Era, primer, com he dit, la creació d'un nucli de Rodalies a Castelló, la segona, la inclusió del nucli de Rodalies i del seu servei al catàleg de serveis públics d'interès i també l'estudi famós de viabilitat. Tot això s'ha fet. Els mateixos tècnics ens van dir que la infraestructura i la seguretat de les vies estaven preparades per absorbir aquest servei i, per tant, que només hi havia excuses polítiques per no fer-se. Nosaltres, aprofitant la reunió, els vam preguntar quins eren la resposta a aquests motius que ens donaven normalment des del Ministeri de Foment, que eren els motius burocràtics, els motius de que no estava fet l'estudi de viabilitat o de la rendibilitat del servei. Els tècnics ens contestaren que el primer era clar, crear el nucli de Rodalies, ja no havia problema burocràtic. El segon, l'estudi de viabilitat, com comentaven anteriorment, des del 2009-2010 hi ha acords firmats per el mateix Ministeri en el qual se li insta a fer aquest estudi, per tant, no havia tampoc problema. I el tercer motiu, ens van fer 3 consideracions. Ens van dir primer que el nucli de Rodalies de Vinaròs tenia un potencial de 100.000 persones possibles clients d'aquest servici i que actualment hi havia línies de Rodalies en menys potencial
poblacional, com per exemple, ens van posar 2 exemples, un, el de la línia C2 de Màlaga. També ens deien el problema de la rendibilitat i ens deien que quan s'inclou un servici de transport públic en el catàleg d'interès no només premia el valor de rendiment econòmic, sinó també el del rendiment social o mediambiental. I, per tant, creien ells que estàvem inclosos en aquestes accepcions del catàleg. I, per última, l'excusa de la demanda. I ens deien que si no hi ha oferta, normalment no hi ha demanda. Si tu no ofereixes aquest servici de tren de Rodalies, la gent no t'exigirà aquest servici perquè optarà per altres alternatives com el cotxe particular o el transport públic per autobús, el que sigui. I, per tant, era un pes que se mossegava la cova. Primer, consideraven els tècnics d'avís que s'havia d'aconseguir un nucli de Rodalies i un servei de Rodalies i llavors veuríem si era de veritat un servici que la gent demandava. Per tant, com a resum de tota aquesta reunió, el que vam treure nosaltres és que era com havíem de fer les coses i, segon, que era purament voluntat política el aconseguir o no les Rodalies. Després de totes aquestes qüestions, decidim que la interpel·lació al ministre de Foment és exigir-li el nucli de Rodalies per a Vinaròs-Castelló. En la seva resposta al plenari ens va dir que no estava previst incloure en els pressupostos generals de l'Estat del 2017, tot i que no era una inversió molt gran, que ell la valorava, els seus tècnics la valoraven en 45 milions d'euros, el mateix que val alguns trams d'1 quilòmetre d'AVE a certes parts del territori espanyol. També ens va dir que es podia incloure aquest gasto en els pressupostos generals de l'Estat sempre i quan el Compromís estigués disposat a sentar-se a negociar els pressupostos generals de l'Estat. O bé, l'altra opció que ens va donar era que la Generalitat Valenciana financés el propi servei. Creiem des de Compromís que s'ha de tindre barra per a vindre'ns i demanar-nos que, sabent la situació financera que té la Generalitat Valenciana, l'infrafinançament, el deute històric, i com estan saquejades les nostres comptes públiques a la Generalitat Valenciana, se'ns demana als valencians que obrim la cartera per pagar-nos nosaltres mateixa el servici de Rodalies, quan a altres zones d'Espanya se'ls paga la infraestructura, els servicis i el manteniment. La nostra moció va ser presentada com a conseqüència d'aquesta interpel·lació al ministre i ens van presentar 2 esmenes, una d'Esquerra Republicana en la qual ens demanaven que s'inclogués en aquesta sol·licitud l'ampliació de la línia de Rodalies Tarragona 12, crec recordar, que actualment acaba a Cambrils, que baixés fins a Tortosa, s'allargués fins a Ulldecona i que les 2 últimes estacions fossin Vinaròs i Benicarló. Nosaltres vam acceptar aquesta esmena, perquè com que creiem que en el sistema de transport net i que sigui accessible a tota la gent, és preferible tenir un sistema de transport de Rodalies que pugui connectar Castelló en Tarragona a un preu assequible que no tindre un AVE que sigui només que per les èlits. I, per tant, aquesta sol·licitud per part d'Esquerra Republicana la vam acceptar. També teníem una esmena del PP a la totalitat en la qual demanava que tornéssim al 2009 i al 2010, que tornéssim a fer un estudi de viabilitat per a les Rodalies, una altra vegada. Aquesta proposta ens va semblar vergonyosa i, per tant, la vam rebutjar de ple. La va defensar la cap de llista per Castelló i nosaltres, en el nostre torn de respostes, li vam dir que recordés els pactes firmats, que complissin els pactes firmats, que exigís als seus companys de govern que complissin. I també, en el meu torn de resposta, els vaig exigir als senadors del País Valencià de totes les forces polítiques que convenceren els seus companys a nivell nacional perquè votassin a que sí, que votassin a favor del nucli de Rodalies a Castelló. La moció va ser rebutjada per la majoria absoluta que té el Partit Popular al Senat, però cal fer notar que la votació va ser Partit Popular en contra, el reste de formacions polítiques, totes, absolutament totes, a favor. Per tant, creiem que hi ha una força suficient en la qual demostra que sí que hi ha interès per aquest nucli de Rodalies. Bé, com que Compromís creiem que, a pesar de no haver aconseguit aquesta consecució del nucli de Rodalies a Castelló, creiem en la faena, en el seguir treballant, en el seguir exigint, estem a l'espera de la trucada del senyor ministre, com es va comprometre en plenari, per a parlar del tema, per la inclusió de les Rodalies de Castelló als pressupostos generals de l'Estat del 2017, per a parlar-ne, però sabent que les trucades del senyor ministre poden tardar i fer-se eternes, seguirem presentant iniciatives, ja hem presentat una bateria de noves iniciatives per aconseguir
que d'una vegada el Ministeri de Foment faci l'estudi de viabilitat, perquè d'una vegada en aquest estudi de viabilitat es comprove si sí o no es pot fer el nucli de Rodalies, perquè des de Compromís al Senat i des de Compromís en general creiem que és una infraestructura imprescindible per a la vertebració del País Valencià. I per tant, seguirem lluitant, seguirem insistint, seguirem fent la nostra funció i, a més, tenint en compte que des de Compromís som una força molt dialogant, com hem demostrat en la nostra història, però també som la força més reivindicativa de les necessitats del País Valencià i de la seva gent, esperem la trucada del ministre, però seguirem lluitant per les Rodalies. I, per tant, pensem en positiu i pensem que a base d'insistir i de picar molta pedra aconseguirem aquestes Rodalies per a Castelló. I bé, era bàsicament l'explicació que us volia donar, i ara, si voleu algun tipus de pregunta, algun tipus de qüestió, estem així per respondre-les, si en la bona capacitat que tingui jo de la resposta. Sí, en quant a l'oficina del DNI, el nou personal, quan està previst? A veure, nosaltres hem preguntat al Sindicat Unificat de Policia i ens diu que com que el temps màxim per apuntar-se a aquesta, diguem-ne, borsa de treball, a aquest concurs de trasllat és el dia 20 de març, que ells pensen que entre el 20 de març i un mes i mig després, perquè el que no se sap és quanta gent s'apuntarà i si hi haurà que fer un procés de selecció per mèrits, per antiguitat, etc., o simplement hi haurà els justos i necessaris per obrir aquesta oficina. Però ells consideren que creuen que antes de l'estiu hauria d'estar en funcionament. Les places aquestes no són definitives? No, això és un concurs de trasllat que se demana a funcionaris que actualment ja treballen, 4 que són els que fan pròpiament el document i 2 que són els que controlen la seguretat i l'accés, o sigui que són, diguem-ne, els cuerpos generales que li diuen ells, que són els que fan el DNI, que són 4, i 2 a la porta, que és pròpiament el que va uniformat de Policia Nacional, que és el control a l'accés i controla el número i tal, però són provisionals. Tot i que és veritat que també som coneixedors de que des de principis d'any hi ha una llista de creació de places de funcionaris del DNI en la qual s'inclou Vinaròs, però esta sí que seria de creació, o sigui, d'un concurs d'oposició per a la creació. Suposem que l'acció ha sigut crear aquestes places interines a l'espera que es creï l'oposició per a les noves places, però, com dèiem, era una de les preguntes que havíem fet al Ministeri de l'Interior i no hem rebut resposta per escrit. Seguirem preguntant. El per què no està inclòs a l'oficina de Vinaròs al sistema telemàtic de gestió? Segons les mateixes informacions al sindicat, és que no volen incloure les oficines que no saben que definitivament funcionaran i, per tant, els que us deia que seguirem insistint i seguirem buscant el que s'incloguen perquè ens donaria una base ferma per saber que segur que aquesta oficina ja no tornaran a cap atrás. Alguna cosa més?